Hola, Jaume, jo et parlaré dels meus dos avis. Primer et parlaré de l'avi pater. L'avi pater es deia Valí i va néixer en un poble petit de Terol anomenat Guadalaviar. Quan va esclatar la Guerra Civil Espanyola, aproximadament ell tenia 26 anys i va ser destinat a Zamora per lluitar. Més endavant va anar a la batalla de l'Ebre. Tot això m'ho ha explicat el meu pare perquè ell mai parlava de la Guerra Civil ni pel bé ni per dolent. Va dir que va ser ferit a la guerra amb el braç dret i que va estar cobrant una paga de mutilat de guerra fins que es va morir. Et preguntaràs de quin bàndol era? Doncs era del bàndol franquista. El meu avi era un home de fortes conviccions de dretes. Era un home que creia que la dona havia d'estar a casa per servir a l'home. Era un home que no creia en la immigració. Era un home d'idees molt antigues. Encara que era d'idees molt antigues, que no compartíem cap de nosaltres amb ell, va ser un home molt carinyós amb nosaltres. I ara t'explicaré a l'avi mater, que era tot el contrari. L'avi mater es deia Mariano i va néixer a Trigueros, a un poble de Màlaga. Ell va venir aquí a Catalunya, però abans va passar per la Guerra Civil Espanyola i el meu avi sempre deia que va passar moltíssima gana, que ho va passar molt malament, que van passar tanta gana que es menjaven fins i tot els gats i els gossos si els trobaven. I te preguntaràs, de quin bàndol era el teu avi? Doncs republicà. Era republicà, era d'idees modernistes, deia que la dona podia fer tot el que volgués, deia que ell com a immigrant havia vingut aquí a Catalunya i l'havien rebut amb els braços oberts i ens va animar a tots a fer el que volguessin ser. Va ser un home molt carinyós. Ja està, no et puc explicar res més perquè jo crec que a la meva família el tema de la guerra civil ha sigut sempre un tema tabú que no han volgut influenciar ni per un costat ni per un altre. Gràcies.